Dilluns 16 d'abril va tenir lloc a la sala de plens de l'Ajuntament la sessió plenària corresponent al mes d'abril, un ple municipal marcat sobretot per la incertesa política i social que es viu a Catalunya en els darrers temps que va fer que un nombrós grup de veïns omplissin la sala. Després d'aprovar l'acte de la sessió anterior, el primer gran tema a tractar va ser l'aprovació de posar o no els noms de la senyora Maria Mar Riera i Cisa i del senyor Pere Cisa i Cisa a 2 carrers de la nova urbanització de la Cisa amb el vot negatiu de la Crida. En el ple. Llavors, políticament en el ple s'aprova o no. No és una resolució definitiva, sinó és un òrgan consultiu. Dic això, valorar positivament, com bé deies, eren terrenys 100% privats, 100% privats tots, de dalt a baix, tot i que podia semblar que fossin públics, eren 100% privats. A més, el regidor d'Hisenda, Comunicació i Transparència, Alejandro Costa, es va mostrar molt satisfet després de presentar la modificació del pressupost i de l'aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdits, ja que només el Partit Popular, aduint manca de comunicació amb el propi regidor, es mostrés en contra de la proposta. Estem parlant d'un increment d'un 180%. Això, nosaltres, fent una previsió moderada dels ingressos i de la despesa, considerem que són ingressos extraordinaris. L'apartat de mocions va marcar bastant el tarannà d'aquest ple i és que, en primer lloc, els grups municipals del PDeCAT, Esquerra Republicana de Catalunya i Crida Premià de Dalt van presentar una moció per l'alliberament dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la denúncia de la deriva antidemocràtica i autoritària de l'estat espanyol. Una moció en la que el PSC no es va mostrar en contra, per alguns de forma sorprenent, però que sí que va tenir la rèplica, de nou, del Partit Popular. Tampoc entrarem molt en detall amb els senyors del Partit Popular, però deia enèsima moció. I les que facin falta, no en tingui cap dubte que les que facin falta seran les que presentarà aquest Ajuntament. I no parli de democràcia, sisplau, no parli de democràcia quan el que fan són cops de porra perquè la gent pensa diferent. Seguint amb les mocions, el grup municipal Crida Premià de Dalt va presentar-ne una contra la criminalització del CDR i pel respecte a la llibertat d'expressió. Una moció que va mostrar el malestar que hi ha entre alguns veïns del poble que durant uns minuts, en silenci i de forma molt respectuosa, van aixecar fulletons amb el lema «Jo soc CDR» i fins i tot alguna bandera. Aquesta moció va provocar els primers confrontaments entre la Crida i el Partit Popular i alguna desavinença amb els altres grups municipals, ja que tot i estar d'acord amb la línia, no compartien la via i per això aquesta moció no va prosperar, ja que només la van votar a favor els 2 regidors de la Crida, mentre que la regidora d'Esquerra Republicana, Emma Escolano, es va abstenir. El que fem sempre, el que passa que vosaltres, per fer la performance, el que sigui, voleu fer anar per lliure i fer el que vosaltres vulgueu. Aquí el que fem nosaltres sempre és aprovar el que ens manen els partits polítics, que són els que tenen representació als parlaments. Arribats a aquest punt, gran part dels assistents al ple van abandonar la sala, demostrant així la seva disconformitat per la situació actual que viu Catalunya. Després d'això, es va arribar al torn de preguntes on el Partit Popular va ser el grup més actiu, tot i que Bernabé Rufo va haver d'abandonar el ple per problemes de salut. D'aquesta manera, s'arribava a la conclusió d'un ple, en alguns moments molt mogut, i on es va fer visible tot el treball que hi ha darrere de la gestió de l'Ajuntament de Premià de Dalt.